Terrassa ha tancat l'any 2021 amb 224.387 habitants. Són les dades provisionals del padró municipal, tot i que les xifres no seran definitives fins al març. Responsables municipals n'han fet una primera anàlisi en la reunió de la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert d'aquest dijous. Diuen que s'entreveu un canvi de tendència i que la ciutat recupera les dinàmiques prèvies a la pandèmia. Hi ha hagut més moviments migratoris i canvis de domicili. Pel que fa al creixement vegetatiu, és negatiu. Tot i que hi ha hagut un increment en els naixements, continuen per sota de les defuncions. Així, Terrassa creix gràcies a la gent que ha vingut de fora de la ciutat. A la trobada també s'ha donat a conèixer un increment del 2% de les retribucions del personal funcionari i laboral de l'Ajuntament i les societats municipals de Garbia, Habitatge, Foment i de la Societat Municipal de Comunicació. D'altra banda, s'ha anunciat que aquest any hi haurà un increment de 20 agents en el cos de la Policia Municipal de Terrassa. El compromís és de 10 per any, però el consistori avança a les 10 del 2023. A aquests s'hi afegirà la cobertura de baixes i jubilacions. Finalment, l'Ajuntament s'adherirà a la xarxa espanyola de ciutats intel·ligents. D'aquesta manera es pretén impulsar la gestió automàtica i eficient d'infraestructures i serveis alhora que es millora la qualitat de vida de les persones a través de la tecnologia.